de Amèrica. Era gent tranquil·la i caçaven animals del bosc. Però van arribar uns homes de collar blanc i es van llevar les terres. Van anar a viure a les reserves. Tenen territoris tancats. Tenen les cabezas entre tenien la pell lochenca, però això seria pell locha. Se posaven al cap els plomes,
i molts més. Nosaltres a la classe tinguem una tribu, la tribu d'estimació. El didis hace la mais y diré how de bebeguda. De un bisó a les branques i es diuen tipis. Viuen prop del riu per pescar peixos i anaven en canoa. Tenien fletxes, arcs per caçar eriçons. Però no tenien cotxe, anaven en cavall i el volien molt. Tenien plomes en el cap perquè eren valents i eren bons. El jefe tenia més plomes. Construïen un tòtem que era el símbol del grup i fent un clonc d'un arbre. Fent la pintura en fang i en terra, en molts colors. Es pintaven la cara, el cas també, i també els tipis. Fumaven la pipa de l'apa perquè eren amics. En la Clara, molt ballada. El metge dels indis era xamà. És un animal que castava els indis per a caçar. És un ball de pluja que ho gasten per a fer